Més qüestions. Els representants de la taula de consens del Delta s'han mostrat decebuts i indignats amb els plantejaments del Pla de Protecció del Delta que els va presentar dimecres el Ministeri per a la Transició Ecològica. Lamenten que no incorpore propostes consensuades al territori i adverteixen que l'estratègia que es planteja xoca frontalment amb les premisses de protegir i mantenir la morfologia actual del Delta. Per a parlar-ne ara de tot plegat, saludem per via telemàtica a Rafa Sánchez. Ell és el director tècnic de la taula de consens del Delta. Rafa Sánchez, bon dia. Hola, bon dia. Des de la taula de consens han estat molt crítics amb l'estratègia del Ministeri de crear franges litorals de 500 metres. Consideren que el govern espanyol ha donat per perduda la batalla per a mantindre la integritat del domini públic marítim terrestre. Sí, en realitat aquesta franja de 500 metres respon a tot el que seria la pujada del nivell del mar i l'efecte de les tempestes pues, d'aquí a 2100. I això vol dir pues, que simplement no adoptem més, o no creiem en mesures addicionals pues, per poder frenar aquesta pujada del nivell del mar o per poder millorar les condicions del delta per evitar aquest efecte sobre el delta. No? Pensem que és incoherent, que això implicaria que no realment no se fa la tasca de protegir el delta com s'hauria de protegir i al davant d'això pues, només queda el rebuig. Sobretot el que critiquen no, és el fet d'esta pèrdua d'espai d'arrossars. Vosaltres demaneu mantenir la morfologia actual del delta i este pla que ha presentat el Ministeri proposa també crear platges amples com l'estratègia de la taula de consens, però en este cas seria a costa de terrenys d'arrossars. El que demana la taula de consens és poder guanyar terreny al mar. Nosaltres el que vam plantejar en la reunió que vam tindre amb la vicepresidenta és que al davant de ser indiscutible que hem de guanyar la platja perquè és la millor manera de protegir de les tempestes els litorals de tot el món, hi ha dues opcions a nivell d'actuacions, a nivell d'intervenció. Una, anar cap enrere, o una altra actuació que se fa en molts de països, que és intentar recuperar el que hem perdut. No? La situació del delta és una situació molt particular en el sentit de que el domini públic hidràulic, el domini públic marítim terrestre que es reclama que s'ha de recuperar, és un domini públic marítim terrestre que en realitat s'ha deixat perdre, perquè portem dècades que no s'ha fet cap acció i aquest domini públic marítim terrestre en realitat està a la cua de l'embassament de Mequinensa, a la cua de l'embassament de Ribarroja, que és precisament aquestes sorres que haurien d'arribar i haurien d'impedir aquest retrocés del delta. No? Per tant, que ara sigui una redefinició d'aquest espai públic a costa de propietats privades legítimes del delta de l'Ebre, pues em sembla que és una actuació pues realment que no correspon a lo que seria una actuació justa ni una actuació proactiva per al territori. No? La qüestió del deslinde del domini públic marítim terrestre és una qüestió molt polèmica en el sentit de que si no se fan actuacions al final el domini públic marítim terrestre arribaria a la meitat del delta, o sigui, la meitat del delta desapareixeria sota les aigües i seria domini públic marítim terrestre. Per tant, la gran qüestió, jo crec que el gran debat és fins a quin punt l'actuació de l'Administració General de l'Estat vol ser proactiva i defensar el delta o no, deixar i anar en aquesta estratègia, anar cap enrere, no? A costa del que serien pues, les propietats privades del delta. En això estem molt, molt en contra. Senyor Sánchez, aquesta estratègia de guanyar terreny al mar és sostenible, viable a llarg termini? Nosaltres, en realitat, és el que proposem és un canvi en el que seria tota la gestió sedimentària de la conca de l'Ebre. No? Des del Pla Delta, nosaltres marcàvem, igual que són els acords bàsics de la taula de consens, marcàvem dues línies estratègiques. Una, treballar en la gestió dels sediments fluvials, perquè sabem que són a mig i llarg termini és el que necessitem per recuperar
aquesta forma natural de preservar les platges del Delta, això és indiscutible, hem de començar a treballar urgentment en aquesta línia, però al mateix temps, mentre que no arriben aquests sediments, necessitem fer actuacions d'emergència per poder frenar l'impacte que tenen les temporades marines, no? I pensem que en un escenari temporal de diversos anys, pues, en optimistes podrien arribar aquests sediments fluvials, però mentrestant sí que podem fer aquesta gestió de sorres litorals, no? Que és una actuació que se fa en altres països d'Europa, com pot ser els Països Baixos o Alemanya o Dinamarca, amb uns resultats extraordinàriament positius. I quan comencem a fer els números d'això, quant costaria, quin volum de sorra necessitarien, quina és la situació particular del Delta i si lo podríem fer, pues veiem que els números són perfectament assumibles i que els volums de sorra que requeririen serien també bastant assequibles, no? El tema està en que com aquesta actuació de manera prolongada pues, haurien de combinar-la amb la gestió de sediments fluvials. I en aquest context d'estratègia combinada, sediments fluvials, gestió de sediments fluvials, pensem que no només és una actuació possible, sinó que és obligada de fer per part de en particular per part de l'Administració General de l'Estat. Teniu la sensació des de la taula de consens que no s'ha escoltat al territori. Ara el que han fet és demanar una reunió tècnica urgent per intentar reorientar l'estratègia del Ministeri. També han demanat una reunió amb la mateixa ministra Ribera directament. Nosaltres el que tenim dubtes, i això és el que volem aclarar molt urgentment, és que en una presentació de 20 minuts es pugui explicar realment tot el que hi ha al darrere de l'estratègia que vol plantejar el Ministeri aquí al Delta de l'Ebre, no? En realitat, el que va sortir a la presentació sí que no ens va agradar gens, i per això va ser aquesta reacció tan forta, però això contrasta enormement amb totes les converses que havien tingut prèviament tant amb la ministra, la vicepresidenta, com amb el secretari d'Estat. Hi havia un nivell de complicitat important, d'enteniment important, i això va xocar frontalment amb el que ens van presentar pues, aquest dimecres passat, no? Per tant, el primer és intentar averiguar què és el que ha passat. Si ha sigut una mal afortunada presentació que va ser per part d'un subdirector general i que no estava acordada prèviament en el que seria tot diguéssim, la política ambiental que volen seguir aquí en el territori, o què és el que ha passat. Però no s'ha sorprès molt, la veritat, aquesta presentació que es va fer. També els ha sorprès el fet de que la inversió prevista és de 3,9 milions d'euros, lluny d'aquests 17.000 milions que disposaria el govern de l'Estat, no?, per fer front a la resiliència de la costa davant del canvi climàtic. Pues això també és el que no acabem realment de comprendre, no? O sigui, no només aquest tren d'oportunitat que suposa els fons europeus de recuperació, on hi ha línies estratègiques per la protecció litoral, per la conservació de biodiversitat, on encaixa perfectament en el que seria la situació del Delta, i on la mateixa vicepresidenta, quan va fer la presentació d'aquests fons, va parlar específicament del Delta, la regeneració de platges, la conservació d'aiguamolls, etcètera, etcètera. Per tant, pensem que hi ha hagut un problema de comunicació extraordinari, o realment, o no hem entès absolutament res de tot el que hem parlat fins ara, o hi ha realment necessitat de poder averiguar què és el que hi ha al darrere veritablement del pla. El que sí que tenim molt clar des del territori és que aquesta oportunitat que s'ha obert de fons europeus és una oportunitat única i extraordinària que no podem desaprofitar. I des del territori jo crec que hem de ser, a tots els actors del territori i la mateixa Generalitat, jo crec que hem de posar un sobreesforç per poder accedir a aquests fons europeus que serien tan importants per la recuperació i per el futur del Delta, no? Doncs n'estarem molt pendents, seguirem este tema de prop. Moltes gràcies a Rafa Sánchez, director tècnic de la taula de consens del Delta, per haver estat avui al nostre programa. Gràcies i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres. Fins una altra.